Creieu que els contes de sempre ens expliquen tota la veritat? A vegades hi ha amants que han de fugir per poder estar junts. Això és La lluna verda. Comencem! Romeu i Julieta. Hi havia una vegada una noia que es deia Julieta. Pertanyia a la família dels Capuleto, que era una família de mercaders molt rics. La Julieta vivia en un palau de Venècia, una ciutat inundada en la que els carrers eren rius i la gent es desplaçava en unes barques allargades anomenades gòndoles. A uns quilòmetres de Venècia hi havia una altra ciutat important anomenada Florència. Allà hi vivia el Romeu, un noi que pertanyia als Montesco, una família de comerciants que també eren mecenes de joves pintors i escultors. Hi havia una gran rivalitat entre les famílies dels Capuleto i els Montesco. Tots dos eren grans mercaders i tenien el poder de les dues ciutats més importants d'Itàlia. L'odi es remuntava anys enrere i havia anat passant de generació en generació. La Julieta acabava de complir els tan esperats 18 anys i com a regal d'aniversari els seus pares li havien regalat un viatge a Florència per veure la col·lecció d'art més important d'Itàlia, que es trobava al Palau dels Uffizi. A la Julieta li agradava molt pintar. Per això, veure les obres dels grans artistes de l'època va ser una gran sorpresa per ella. Volia dedicar-se a ser pintora, però els seus pares li deien que no era un ofici per a les dones. Havia d'anar a conèixer les obres per ser una persona culta, però no per aprendre de les tècniques i els colors que empraven aquells artistes bohemis. Malgrat el que diguessin els seus pares, la Julieta hi aniria per aprendre moltes coses d'aquell art que tant li apassionava. El Romeu, en canvi, preferia l'escultura. Els seus pares portaven marbres de diferents llocs d'Itàlia. El que més li agradava era el que portaven de la ciutat de Carrara, ja que era el més pur i de color blanc. Ell sempre es passejava pels magatzems a escollir el tros de marbre que més li cridava l'atenció. La Julieta va arribar a la ciutat de Florència amb moltes ganes de passejar i perdre's pels seus carrers. El Ponte Vecchio, el Duomo, l'Acadèmia. Aquella nit, a la ciutat de Florència, es celebrava una festa i la Julieta hi estava convidada. Tenia la sensació que passaria alguna cosa ben especial. El Romeu també hi estava convidat, però a ell aquestes festes de palau li feien molta mandra. Tots dos van arribar a la mateixa vegada al palau on es celebrava la festa i van coincidir al jardí. Boh, quina calor fa avui! Les nits d'estiu acostumen a ser molt caloroses a Florència. Ah, sí? No ho sabia. Jo no sóc d'aquí. D'on ets? De Venècia. Oh, Venècia! Una ciutat romàntica amb belles dames com vostè. La Julieta va somriure avergonyida. I et quedaràs molts dies a Florència? La Julieta li va explicar el motiu de la seva estada a Florència i que en 2 dies tornaria a marxar a la seva ciutat. Van passar la nit parlant de pintures, composició, simbologia, escultures, artistes, colors, perspectives. Tots dos eren uns apassionats de l'art i tots dos eren uns incompresos per les seves famílies. Però tenien una altra cosa en comú, i és que les seves famílies estaven enfrontades. L'albada els va sorprendre, però ells
no es volien separar. Van quedar de tornar-se a veure l'endemà al matí per anar a veure junts la Galeria dels Uffizi. Compartien l'art com a forma de veure i sentir el món. Van acabar el dia veient la posta de sol des del Ponte Vecchio. L'endemà, la Julieta havia de marxar cap a Venècia. Què et passa, Julieta? Demà marxo i pensar que no et tornaré a veure em trenca el cor. A mi també. No sé com podré viure sense tenir-te a prop. Es van fondre en un petó i els va semblar que el temps s'havia aturat durant uns segons. Tinc una idea. Casem-nos! Casar-nos? Sí, d'aquesta manera podrem estar junts per sempre. Viure junts, despertar-nos cada dia l'un al costat de l'altre. Seria meravellós. La Julieta va tornar a Venècia per parlar amb els seus pares. Pares, he conegut el Romeu Montesco. És un noi encantador. Hem passat tot el dia junts i vull casar-me amb ell. Estàs boja? Mai deixarem que et casis amb ell. Pertany a la nostra família rival des dels principis de la història. Aquest matrimoni és impossible. Però jo l'estimo. Filla, tu et mereixes algú millor. Però si no el coneixeu, com podeu dir això d'ell? El Romeu, a casa seva, va tenir una conversa molt semblant amb els seus pares. L'endemà, el Romeu va visitar la Julieta d'amagades. Julieta, els meus pares mai permetran el nostre matrimoni. Els meus tampoc. És injust, perquè jo em vull casar amb tu. És la nostra vida i nosaltres hem de decidir. Què podem fer? Casem-nos en secret i fugim. Casar-nos en secret? Sí, avui mateix tinc un amic que ens podrà casar. Però, si fugim, on viurem? On sigui, podem anar a Verona. Conec algú que ens pot deixar una casa mentre busquem on viure. I de què viurem? Doncs jo puc pintar i tu pots fer escultures. Així, tots dos ens dedicarem a fer el que més ens agrada. Està bé, d'acord. Ens veiem aquest vespre. Aniré a buscar el meu amic perquè ens casi. D'acord, ens veiem aquest vespre. Porta una bossa amb les coses imprescindibles. I així ho van fer. Es van reunir al vespre, quan quedava una hora per a la posta de sol, en un lloc poc transitat de la ciutat, on poder celebrar la cerimònia molt discretament. Després d'uns minuts, van pronunciar el sí, vull, donant pas a una nova etapa. No gaire lluny els esperava un cavall. Van carregar les dues bosses i van dirigir-se cap al port per travessar el pont de la Llibertat. La Julieta i el Romeu havien deixat una nota a les seves respectives famílies, dient que els estimaven molt, però que volien estar junts i aquesta era l'única manera de fer-ho realitat. Les dues famílies van arribar al port just quan els dos amants, ara ja oficialment marit i muller, creuaven el pont de la Llibertat a cavall, agafats de la mà i en busca de la seva pròpia llibertat. I així va ser com el Romeu i la Julieta van fugir d'allà, on el seu amor no era comprès ni acceptat. I tot això que us he explicat ha passat i no ha passat. Si no ha passat, és mentida. I si ha passat, és veritat.